Si no els remenes no cauen les fulles. Quina obligat. Molt fort. Quasi. Ai, no! Sortis una mica l'oli. Si surt el l'oli. Sa mare se se'n va tot xandall. A veure, què tens ara aquí? Una aplastada. Una aplastada, dóna-me-les a mi ara. Dóna'm aquesta. No, a la jaqueta no.